Menja bé, menja com a casa. Restaurant Matadero. Nou municipis de les Terres de l'Ebre, Terol i Castelló s'han unit per aconseguir una subvenció de més de 10 milions d'euros dels fons Next Generation per la digitalització del cicle de l'aigua. Tortosa, Alcanyís i Morella lideren el projecte estratègic per la recuperació i transformació econòmica, al qual s'han sumat Deltebre, Móra la Nova, Paüls, Aldover, Mont-roig del Camp i Rubielos de Mora. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roig, ha explicat que l'objectiu és modernitzar i digitalitzar tot el cicle de l'aigua, des de la captació fins a l'abocament. Això ens suposa impulsar accions que transformen la xarxa d'abastament d'aigua des del principi, és a dir, des de la mateixa captació fins al final amb l'abocament de l'aigua i a la vegada tot un conjunt d'actuacions per tal de millorar la xarxa des del punt de vista principalment de la innovació tecnològica i a la vegada també de racionalitzar i adequar l'ús de l'aigua a la vida dels municipis. En concret, la proposta, nascuda d'Aigües de Tortosa, inclou comptadors i pous intel·ligents i un Street View del clavegueram. Una de les coses que incorporem molt importants és que a cada poble se farà un Street View del clavegueram. És a dir, passarem una càmera en 360 graus per tot el clavegueram del municipi, amb el qual se podrà veure l'estat que estarà el clavegueram, qualsevol acció que s'hi faci, se tornarà a passar la càmera i sempre tindrem un històric de com ho teníem. D'aquesta forma, les dades i informació que tindrem del clavegueram tindrem pendent, sabrem si quan plou pues, hi ha problemes de que s'aboca més aigua als barrancs, cosa que no hauria de passar si tot anés bé, és a dir, tindrem tota la xarxa digitalitzada i també tots els sobreeixidors. El projecte ascendeix a 14,3 milions d'euros i pot aconseguir 10 milions dels Next Generation. Els pobles més petits opten ajuts de fins un 85% del finançament. El fet d'anar-hi de forma conjunta ens suposa que puguem, Tortosa puguem, en el cas de Tortosa com a municipi més gran, puguem arribar a fins al 68% de la subvenció, mentre que els municipis petits, la resta de municipis, podran arribar fins a un 85% de la mateixa subvenció. Per tant, acabem anant junts generant també molta més força de cara a aquest projecte, que suposa que aquests 9 municipis presentem un projecte de 14,6 milions d'euros, dels quals el 71% estaria finançat per aquests fons europeus, per aquest projecte PERTE. En cas d'obtenir una resolució positiva, el projecte es desenvoluparia a partir de la tardor d'aquest 2023 i durant 2 anys.